Vaja, vaja. Aquest cop sí que hem fet força rebombori. Bé, s'ha de tenir en compte que res de tot això hauria estat possible si jo no hagués aconseguit desviar l'atenció d'aquesta colla de guàrdies abans. Em sap greu dir-ho d'aquesta manera, però com a compensació... us deixaré marxar vius. Què us sembla? Fem tractes? Penseu-vos-ho bé, perquè us faig una bona proposició. I heu vingut aquí sense conèixer a fons les característiques dels QEX? Almenys les nocions bàsiques. Et penses que es pot caçar un QEX sense investigar i sense l'equip adequat? La cosa no és tan fàcil. Quan tinguem fills, ja veuràs que aviat oblidaràs que va ser agent de l'FBI. Llavors, no tindràs temps per deformacions professionals. En lloc d'això, vés pensant què els hi puc dir als teus pares per caure'ls-hi bé. Em fa por ficar la pota. Bones notícies. Participaré al torneig de judo. Que bé. M'ho han demanat els del club mateix. Com que sóc suplent del club de karate, a l'entrenador no li ha semblat malament i m'ha donat permís. Diu que és important mirar de participar als tornejos. Aquest home que s'ha fet passar per un pacient i està interrogant les infermeres per intentar esbrinar si la reina Mizunashi és aquí, tot just acaba de començar a investigar. No té la certesa que la noia que busca sigui aquí. A més, és una oportunitat. Ens servirà per tenir dos fills en comptes de només un. De fet, pels interessos de l'FBI, potser ens convé més que el noi continuï desaparegut. La presència del fill d'un noc ens podria obstaculitzar bastant la feina. Escolta, Ikari. És veritat que van portar la unitat 03 al Japó? Diuen que els nord-americans fan pressions perquè el Japó es faci càrrec de la unitat 03 i l'aprovi. Bé, suposo que els pilots no us expliquen aquesta mena de coses. A tu a qui et sembla que triaran com a pilot? El quadern que jo vaig aconseguir havia passat per les mans d'un altre Shinigami. I, a més, algunes de les regles que hi havia escrites eren falses. Això és tot el que puc afegir. Al final, tots dos arribarem al mateix lloc. Però jo t'hi estaré esperant.